Molt bona nit a tothom i benvinguts com cada dijous a la Tertúlia de Bàsquet. Avui amb convidats de la casa, podríem dir, de Badalona, i molt penyeros. I és per això que volem analitzar una miqueta aquesta situació del joventut. Avui no ens acompanya el president, el Juana Morales. Ens va dir que no podia venir, per tant, doncs, li desitgem una ràpida recuperació. Recordem que encara van crosses i tenia compromisos. Dit això, Jordi Colomé, molt bona nit. Bona nit. I gràcies per estar aquí amb nosaltres. Un plaer, sempre. També el Dani Fernández. Dani, molt benvingut un altre cop. Gràcies, bona nit. I el Mangui. Mangui, bona què nit. Tal? Com estàs? Bé. En ratxa. En ratxa. Vaig fer primer dissabte la regata, tercer diumenge... Patir de vela estem parlant, eh? Sí. Primer dissabte, tercer diumenge i el dimarts a la regata de Barcelona... d'entre els dos clubs de Barcelona, que vaig convidat, un primer també, o sigui, estic en ratxa. Un primer. Molt de mèrit té quedar tercer quan hi havia dos participants. Per tant, Mangui, ja ens explicaràs això. El que volíem focalitzar ja directament és la situació del joventut, perquè Jordi, Dani, Mangui, no sé si es pot tenir més mala sort. Jo crec que aquí hi ha un factor de mala sort. Estic parlant ara de les lesions, eh? No sé... què en penseu i com condicionen, tenint en compte com està tot plegat. De seguida aniran sortint tots els temes, eh? Bueno, és lesions, i no només lesions, sinó qui es lesiona. Si tu fas un equip que per fora hi ha més debilitat... Hi ha Tomic, que és dubte per diumenge, molt en compte, però és que aquí hi havia un cinc titular pràcticament a la banqueta lesionat, eh? Sí, com deia, vull dir, la baixa Feliz, perquè és que per fora vas molt limitat, i si a sobre per dins tens el cas Onuaku, que ja parlarem, i els altres dos pivots lesionats... És que no és només les baixes, sinó el tipus de baixes que et delimiten moltíssim. Una darrere de l'altra, efectivament, perquè va ser Andrius primer, Félix, Tomic, amb la situació d'Onuaku, al final, bueno, quan les coses no van bé, no comencen bé en aquest aspecte per diferents circumstàncies, doncs també apareixen les lesions i s'ajunta tot, no? El més important és que a la cantonada tenim una altra oportunitat. Poder jugar constantment també t'ofereix aquesta opció de poder tornar a guanyar i donar-li la volta a la situació. Anem per parts, perquè es va perdre de 30 punts de Saragossa i aquí la sensació que hi va haver és, ostres, quina situació que està l'equip, eh? Bueno, ja. A Saragossa també anaven molt necessitats i van sortir molt forts i tu vens una mica tocat de la setmana, doncs, bueno, si no vas fort... Des d'un principi pot passar aquestes coses, però bueno, després el dimarts vas guanyar de 30, no? A l'Hamburgo, no? Sí, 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 en parlarem també, eh? Sí, llavors, doncs... Ara hi ha molts partits i és un tema que el jugador ara és difícil estar concentrat cada setmana, o dues vegades a la setmana ja els hi costa bastant. Llavors, doncs, aquestes coses passen, tenen desconnexions, i va coincidir que la desconnexió va ser a Saragossa quan els altres anaven connectats perquè portaven una ratxa molt dolenta. Ara estem en imatges del Breogán, que serà el pròxim desplaçament del joventut. Venia de jugar a Màlaga. Digues, digues, el de Saragossa. Que veníem de jugar a Màlaga també, amb un resultat molt avoltat. Ve Saragossa i no és només el perdre, no? Sinó amb el com, perquè pràcticament des del principi, des del primer i segon quart, ja la cosa es veia que això no rutllava, que no tiraria endavant l'equip. No? No és només el cinc de la derrota, sinó el com es produeix i bueno, amb aquestes circumstàncies, o sigui que la millor medicina segurament va ser guanyar l'Hamburg l'altre dia, però s'ha de ser constant. Anem a, per parts, anem a escoltar el que deia Juana Morales després del partit contra l'Hamburg. Vam parlar amb el president de la penya en directe a Radio Ciutat de Badalona i ens deia això, Mangui. Necessitarem que ens ajudin, perquè ara jo crec que la realitat és que amb les lesions que tenim i amb el que hi ha al mercat tenim per davant gairebé dos mesos d'usos, molt d'usos, i l'equip necessitarà del recolzament de tothom i que quan tinguem dies no tan feliços com el d'avui continuïn sent al costat de l'equip i empujant i donant les ànims, perquè la temporada és molt llarga i no podem tirar per la finestra a l'octubre. Mangui, venen dos mesos molt d'usos. Això vol dir que diu que estan mirant el mercat. El mercat sempre està obert, el que passa, clar, per trobar coses bones has de tindre diners. Sí? Sí, home, clar. L'any passat a Manresa, pregunto, només, Mangui, tu que domines el mercat, va fitxar 21 jugadors, sí. I tenien diners? Pregunto, tenien més diners que la meva penya? Home, és que depèn del teu nivell d'exigència. Manresa buscava jugadors per mantenir-se, no? I tu vols jugadors amb les expectatives de l'any passat per estar molt més amunt. Clar, com molt més amunt estàs, més puja el preu del jugador.
O sigui, tu pots anar a l'Alep i buscar bons jugadors que hi ha a l'Alep i que et poden ajudar a la CB. Però clar, els jugadors de l'Alep que estan molt bé i que podrien jugar tranquil·lament a la CB no et faran ser del, o sigui, no tenen el nivell per jugar amb els 4 o 5 primers, però per jugar del 10 al 18 sí que tenen nivell. Clar, llavors això, si tu les teves expectatives són molt altes, que vols estar dels 4 primers, com l'any passat, vols anar a la Copa del Rei, no sé què, no sé quantos, clar, el nivell del jugador puja de preu, llavors clar, a més hi ha la G-League que ja ha començat, i per treure un jugador de la G-League has de pagar molts diners, o sigui, no és fàcil. Doncs veurem què fa. En tot cas, avui volem fer una tertúlia en positiu per intentar que no passin dos mesos complicats. Primer, Dani, parlant dels joves. Tot i que els joves, s'aposta pels joves, això és una evidència. Clar, hi ha joves i joves, no? Què se'ls pot exigir? Què se'ls pot demanar més? Bueno, és que crec que s'ha perdut aquest esglaó entre l'Allen, entre el Krach i ara segurament doncs, amb els veterans, no? Amb els Vives, amb el Pau Ribas, l'esglaó de, potser del Ventura i del Joel Parra. No? I fins i tot del Simon, que també podríem dir que era com de la casa. Simon no? També, que el van forjar aquí pràcticament i ara crec que està en el seu millor moment en quant a maduresa professional, no? Esportivament parlant. Aleshores, bueno, crec que potser falta aquest esglaó i quan les coses no surten bé sempre és molt més difícil, no? Acabar de sumar gent, no? Al vagó, a l'equip, no? I perquè se sentin amb aquesta química que jo crec que els hi falta quan els veiem a pista, no? Crec que falta harmonia, falta enteniment entre els jugadors i per això crec que en part es provoca aquesta inconsistència, no? Parlava el Mangui de buscar jugadors, calen diners, però també cal, crec que, analitzar, perquè això va també d'una qüestió de personalitats, no? de rols, i amb el vestidor, amb aquestes circumstàncies, és important que vingui aire fresc, i crec que el Kenny Cherry ha vingut amb bona predisposició, veurem si això serveix per juntar victòries, però bona predisposició, bona actitud, no? amb això, i bueno, amb els joves sempre és més difícil quan les coses no surten bé en forma de derrotes. Sí, en la línia una mica de cadena atòmics, que no es pot exigir més als joves. Al final és que aquí, més quan tu puges el que dèiem, no? El nivell d'exigència, el mateix amb els joves que amb els fitxatges. Ja, el o sigui, quan sí. Tu estàs volent anar a semifinals de CB, clar, resulta que quan no tenies ni Busquets consolidat, et va aparèixer allà ja Krach i Maronca. Maronca ja ni hi és. Quan no estan consolidats, t'apareix Allen. Ara ja tens Prey també. Clar, estàs canviant la velocitat que seria normal i amb un nivell d'exigència molt superior al que es van trobar en el seu moment a Parra o Ventura, per dir dos dels últims. A més, els americans, quan dic americans, vull dir els foranis, podríem dir, Mangui, també s'ha de dir, no han complert de moment els tres que s'han fitxat. Tu tens unes expectatives de l'any passat molt altes i llavors fas canvis en l'equip pensant que milloraràs l'equip i hi ha vegades que t'equivoques. I en vez de millorar-lo, pues, llavors clar, que això et crea una frustració i fa que tot es desencadeni i hi hagi un desencant general, no? I a sobre doncs, els jugadors que has prescindit estan jugant bé a l'altre cantó i llavors només dius, ostres, i a sobre aquells estan jugant bé. Llavors, això és paciència i tal, el que passa que, bueno, aviam, no sé, per posar-te un exemple, tu veus jugar a Girona, doncs el Girona, que té un equip molt justet, però ho fa molt bé perquè, o sigui, com et diria jo, els jugadors creuen en el que proposa l'entrenador i poden. I van a tota castanya, pressionen, corren, tal, i és un equip que és justet i porta 4 victòries. I per què? Pues, bueno, perquè hi ha una bona dinàmica, perquè els jugadors creuen en l'entrenador i poden. I llavors, pues, a sobre, té la sort que el president ha decidit no jugar, que això, pues, no? O sigui, i a sobre el Colom, que no li vull cap mal, tampoc juga, que són els jugadors veterans l'any passat, que els condicionaven en tot. Pues, aquest any, Girona, pues, en 7 partits porta 4 victòries. Per què? Pues perquè tothom creu, i tothom treballa, i tothom creu. Llavors, això, no, això... Però prescindir, realment, la penya només ha prescindit, entre cometes, del Simon en aquest cas, el Ventura, perquè el Joel va marxar al Barça, i la resta, el Callgai, sabies que no podia retenir-ho. Un Callgai que crec que va fer una lliga regular molt discreta, molt. I ens quedem amb els 3 partits del playoff. Aleshores, jo crec que està ben tirada, també, la d'Andrius,
però que encara falta aquesta química, no? Un jugador que acaba d'aterrar necessita també bones sensacions i a sobre es va lesionar. Aleshores, crec que estava ben tirada. I l'Onuaku crec que és un perfil que... Tu ja has trobat un tema ara... Jo no estic d'acord amb el Cal Gai. El Cal Gai era un rookie que no havia jugat a Europa. Sí. No va estar acertat durant tota la Lliga Europa, sí, que és veritat, però el que ell generava i els espais que generaven a l'equip... Això a la recta final de temporada, perquè l'equip li va costar durant tot l'any. O sigui, el Cal Gai era un jugador molt complet, que passava bé, que sabia jugar sense pilota i que l'equip rival estava molt pendent d'ell i generava molts espais que possiblement aquest any, com que no el tens i no tens un tirador com ell, no els generes i per això tens aquests problemes. Però no podia retenir-ho per una qüestió econòmica. Això que no podia retenir no és veritat. Perquè, bueno, el jugador, amb la temporada irregular que va fer, que és veritat que va fer una temporada irregular... Va jugant a Panathinaikos. Jugant. D'aquí 15 dies està tallat. Ja. Si tu vols renovar un jugador, al mes de gener el renoves, perquè al mes de gener no tenia ofertes, perquè que tu no creus en ell, que és lícit. És que al mes de gener li fan una oferta a l'Andrius per fer fora Gai. Llavors... Ja, per això et dic, si tu no creus en ell... Va canviar molt la temporada. Després acaba la Lliga regular, que ho fa molt bé i està espectacular, però tu no creus en ell, perquè si tu creus en ell, al mes de gener el tens que renovar, o al febrer, com has fet amb els altres. Però una qüestió també de rendiment, el jugador l'estat. Bueno, rendiment és un rookie que et genera moltes coses, però bueno, això ja a part. Un pas endavant també a la part física, que amb l'Andrius això ho tens, i clar, després quan estàs amb 3 de 24 triples. No té res a veure, que el perfil de cada un dels dos no té res, o sigui, són complements diferents. No, però dic, la penya ja fa temps que té la intenció aquesta de millorar el físic i els fitxatges van en aquesta línia. Un dels fitxatges que es va fer per intentar guanyar físic era el d'Onuaku. Evidentment, Virgander, amb un altre rol a Múrcia, té un rendiment més alt perquè no és el pivot suplent, però Onuaku, doncs és història. Què passa amb Onuaku? Això ens agradaria saber a tothom, no? Perquè crec que, insisteixo, crec que és un perfil que veníem reclamant durant molts anys, no? Un pivot físic, a més, molt complementari respecte a l'Ante Tomic, i bueno, no ha sortit bé. Crec que estava ben tirada l'aposta, esportivament parlant, però també en el vestidor tu juntes una sèrie d'egos, de personalitats, de rols, i al final també això s'ha de treballar, i hi ha coses que també s'escapen de, potser, no?, del cos tècnic, no? I, bueno, en aquest cas són Onuaku, doncs sembla que no ha sortit bé. Jo amb mon pare molts cops a vegades que deia que a aquest jugador li falta no sé què, li deies que si no estaria a la penya. Doncs amb Onuaku el veia jugar, deies, té físic, té qualitat, té una visió de joc molt en línia Tomic, ara ja sabem que li falla, que és que l'àtic està el llum apagat del tot. I després de rols, vull dir, és un jugador que ja tenia algun precedent de ser complicadet. Llavors tot el risc és encaixar un jugador així aquí, i ha quedat clar que no encaixa i et trobes amb un problema majúscul, perquè més amb la lesió de Brochanski et quedes totalment orfe allà dins. Dani, tu que ets periodista, Jordi, tu també, Mangui, de moment et deixo a part, et deixo el tema Txeri de seguida. Jo deixo tu el tema periodista. Oficialment té problemes musculars, però és que no va ser ni en el partit. Llavors, enteneu que no es vulgui donar missatge al Juan en dient que s'està buscant al mercat. I fa el tuit que fa. Sí. Que se n'enfot dels companys, que els estan apallissant. Vull dir que està clar... Això no ho he vist. Està clar la dinàmica que té. Està clar que no jugarà més i que s'ha de buscar substitut, que és complicat. Perquè Mangui, perquè ha començat la G-League. És veritat que fa poc tots els equips NBA han anat tallant jugadors, però els que han tallat a última hora prefereixen quedar-se allà per si em truquen. I anar a buscar un jugador a la Lliga Israelita després d'aquest exemple, perquè la Lliga Israelita s'ha suspès, no? Teòricament no juguen ja. De moment no estan jugant. Per això et dic, allà hi ha jugadors, però clar, després del precedent d'aquest no aniràs a buscar un altre jugador de la Lliga Israelita. En tot cas, jo no sé si el tuit anava enfocat a això, també hi havia, sí, ho deia per la filla, però en tot cas... Dani, l'aficionat de la penya diu, bueno, volem saber què passa, no? Sí. I perquè el missatge del Juan és molt clar, no parla d'Onuaku, parla de estem mirant en el mercat, Onuaku no apareix i de moment si té molèsties musculars no es pot rescindir, s'ha d'arribar a un acord. Però amb això no hi ha problema perquè el seu agent és l'agent de capçalera, o sigui que no hi ha problema. L'agent de? De capçalera. Què vols dir? És l'agent de l'entrenador, o sigui que no hi ha problema. Ah, no hi ha problema. Sí, sí. Home, doncs sort que no hi ha problema. Si no hi hagués problema... Que trobaran una solució
perquè el primer interessat en arreglar aquesta situació és la gent de l'entrenador. Sí, bueno, bueno. I és, però... és la mateixa gent, aviam. O sigui, el primer que buscarà una solució i li trobarà equip i està intentant segur buscar l'equip és la mateixa gent. Si fos una altra gent que fos independent i no tingués l'entrenador o tal, no sé què, doncs igual posaria pegues, però en aquest cas doncs, la gent de capçalera no hi ha... No crec que el cas està claríssim, aleshores s'està trigant en com a mínim donar explicació i comunicar que aquest jugador no tornarà a jugar i que queda desvinculat. Si aquest lligam existeix amb... Sí que és veritat que hi ha timings, que no, el club no, ja, bueno, no jugarà més si té contracte, vull dir... S'ha d'arribar a un acord, però si hi ha aquesta bueno, aquesta connexió... Jo ho dic perquè això també deixa a vegades l'equip al descobert, no? Ostres, els joves, sí, és el que hi ha. Ostres, ara passa això. Arriba Xeri i el mateix president també diu, bueno, s'està mirant perquè el passaport no acaba de funcionar, perquè recordem que Xeri havia jugat a la Lliga ACB, Mangui, com a jugador extracomunitari. Els 3 anys que va jugar, ara arribat a Guipúscoa com a Sevilla, com a Gran Canària, amb passaport estranger. I a Saragossa no va poder jugar perquè l'ACB no donava l'okay, el tema del passaport d'Haití. Recordem que va estar a l'estiu amb la selecció de Canadà. Tu com ho veus, això? Bueno, això són... Ja, aquesta... Feta la llei, feta la trampa. Ja saps que ara pues, funciona, els passaports express funciona i tothom troba passaports. Llavors, són legals. El que passa que ara cada vegada, pues, després del que va passar amb el del Madrid i així, pues, s'hi han de mirar perquè hi ha vegades que et sorprèn molts jugadors que tenen passaports. Llavors, jo el que havia llegit alguna vegada és que quan et donaven el passaport tu tenies que jugar amb la selecció d'aquest país. Allò de les finestres FIFA, per exemple. Sí, llavors, clar, no ho sé, no m'ho he mirat, però... Però a vegades ara ja no depèn ni d'això. Ja, perquè però... alguns ho pacten, hem vist casos... En Brandon Davis, sí, bueno, per exemple, se'n va anar a jugar uns partits perquè ho va pactar que sí, jugaria... Sí, però a l'Arkin li han tret la nacionalitat turca. Sí, perquè, bueno, perquè es va negar anar... Perquè sí. No van amb la selecció. Sí. Llavors, clar, si aquest jugador, que no ho sé, que no, igual no és el cas, no, a l'estiu estava en Canadà i no ha anat a Haití a les finestres FIFA que va haver-hi l'estiu, doncs pues igual això li estan demorant, no? El que sí que és veritat que Xeri, no sé si ajudarà o no, però va portar aire nou a l'equip, com a mínim per la gent... Bueno, ell és un bon jugador, eh? Ell, els anys que ha jugat i el que li ha fet, és un jugador que està bé, que juga molt bé el bloqueig directe, és un tio que nota, és una mica petit, és un, per el que m'han dit, és un molt bon paio, sí, sí, sí. I juga molt bé, el bloqueig directe el juga molt bé, o sigui que... Ja només el fet d'anar a Saragossa, d'estar al vestidor, d'estar amb el Dani Miret a la pissarra, ja començant a intentar esbrinar jugades i bueno, això ja crec que impulsa una predisposició, no? Ja, bueno, crec que ha vingut amb bona actitud i és un bon noi, més encara, perquè si el vestidor està enrarit per tot això que ens està envoltant, crec que el Kenny Xeri farà feina. Jo l'única cosa que deia des d'aquí és, home, doncs els americans, els fitxatges, doncs jo crec que, ho deies tu, no, Dani? Com apostes, clarament, hi havia... Sí, tenien sentit, o sigui, això en quant a organigrama, una altra cosa és si era una aposta i a vegades també has de fer apostes, per tant, sí. Tampoc no li podem donar sempre a Jordi Martí la responsabilitat de dir, ostres, l'has cagat amb aquest fitxatge, vull dir, poden passar moltes coses, i després l'entrenador, que jo l'altre dia deia, no, però és que encara s'ha de treure més, però és que a vegades treure més de tal com està l'equip, a vegades és molt difícil, i estem veient dues coses, una, que no sentim des del queixes, no? De dir, ostres, és que no tinc, que això ho podria fer cada setmana, i això seria una realitat, no tinc referents, no tinc els bons, i després el fet de que, home, doncs que com a mínim les expectatives generades de l'any passat i de l'anterior, jo crec que estan penalitzant, i ens hem mal acostumat, Colo, no sé si ho veieu així. Ho hem normalitzat, que tinc la sensació que hem normalitzat que això cada any vinga joves i ja directament de passar de 5 a 8 i a 6a marxa, no? Amb aquest procés que habitualment té, bueno, pues, aquest tipus de situacions que t'obliguen a reiniciar una mica, no? I no d'anar per tant, no? L'hem normalitzat. I, bueno, em sembla que és un costum, no? Que és massa fàcil i no és així sempre. Tu cada any per pressupost necessites que els que tenen més pressupost fallin i tu estàs molt bé. Mm-hmm. Els dos últims anys ha passat, i recordo l'any passat que hi havia cert acolloniment en el club de dir és que la gent es pensarà que juguen a semifinals de Copa, ai, de Lliga, i de Copa, és l'habitual, l'any passat es va poder fer, però cada any no, i més aquest any amb la dinàmica que ha començat, que tu el primer que has de mirar també és
que hi ha una copa que voldrà jugar aquest any, que t'has acostumat bé i que no pots tampoc a l'inici deixar molt de terreny, perquè sempre hi ha els equips que la primera volta estan molt bé, arriben a la copa i després ja es deixen anar. Mangui, no sé com veus l'equip tu, perquè també parlàvem del tema Europa joves i ara sí que estan jugant, això és indiscutible. Van guanyar, no? Van guanyar de 30. No, mira, això, paciència, aviam. Aviam, normalment quan hi ha aquestes crisis de que tens molts lesionats i tal, no sé què, hi ha vegades que no saps per què, acabes guanyant. Jo alguna vegada havia vist algun partit que, hòstia, avui només tenim 7 jugadors i tal, no sé què. I quan, els 7 jugadors que juguen van i guanyen el partit que ningú s'ho esperava. Bueno, perquè també et lliberes de la pressió, per exemple, si contra València diumenge, pues, si tant, tenen tants lesionats, pot ser que tu et lliberis de la pressió, juguis còmodo, juguis tranquil, i hi ha vegades que hi ha algú que em diu, i a sobre l'entrenador no té que democratitzar l'equip, no té que fer canvis, i llavors el jugador encara en juga amb més confiança perquè sap que no el canviarà. Bueno, doncs, el que has de fer és, mica en mica, intentar recuperar jugadors i els jugadors joves que cada vegada t'aportin més, no? A mi el que em xoca una mica d'això dels joves, que estic d'acord que els joves tenen que jugar i tal, no sé què, és una mica el tarannà, no? M'agradaria saber per què, si l'equip vinculat puja a l'Aleport, per què no continua a l'Aleport? I renuncia a l'Aleport i es queda a l'Aleplata. Quan l'Aleport és un lloc on si tens l'equip complet i els joves no juguen pocs minuts, si el cap de setmana juguen a l'Aleport, que és una competició que està molt bé, que si la segueixes és una opció divertida, llavors m'agradaria saber el per què. Bueno, perquè bàsicament el pressupost del Prat el paga el Prat. No. Bueno, doncs, és que no depèn de tu únicament. Bueno, doncs tu t'has de sentar i dir, escolta, que a mi m'interessa molt que aquests jugadors juguin a l'Aleport. Bueno, si tens jugadors, no? Per no, sí que tens jugadors per jugar. Perquè, tant, a l'Aleport? Sí, amb el Jordi Rodríguez, el Rubén Prey, tots aquests poden jugar al cap de setmana i estar vinculats amb el primer equip. Ara mateix no podrien jugar, perquè clar, estem al primer equip. Bueno, aviam, però... en condicions normals. Però per això són els equips vinculats. Sí, sí. El Prat ja té que assumir que igual un partit, si estan amb el primer equip, no jugaran amb el Prat. Però que si el primer equip no juguen minuts, tenen el cap de setmana per fer una progressió que els ajudarà el dia que et passi això que hi ha lesions. Per això a mi m'agradaria saber per què això... O sigui, si tu ets el vinculat, doncs tu t'has de sentar amb ell i escolta, a nosaltres ens interessa molt que jugui a l'Aleport, perquè és que si no, estem perdent el temps. Veurem, doncs ho preguntarem al Juan en la setmana que ve. Ens queden només 2 minuts. Diumenge ve el València i aquelles coses de la vida. Es recupera Xavi López de Aróstegui i Àlex Mumbrú té 13 jugadors. Haurà de fer convocatòria, no? A Badalona. Estan jugant a un nivell físic espectacular i això és el que, a banda del talent, que doblen posicions i tripliquen posicions, però el que em fa patir més és que físicament, sobretot en el joc interior, podem patir molt. Sí, és el tipus de perfil que normalment fa mal a la penya i que per això, quedem, es van fer els fitxatges que es van fer intentant rebaixar la distància amb aquests equips i a més amb bona dinàmica. Sensació en València que han mantingut l'entrenador i que han fet és una mica airejar el vestidor que feia falta i tenir jugadors una mica més compromesos i els estaran molt bé. Els ha ajudat que han començat l'Eurolliga també jugant tots els partits a casa i això per agafar confiança, però arribaran aquí realment amb un nivell de confiança alt i no sent aquell equip que la temporada passada era bastant lamentable per moments on cadascú anava per lliure. Doncs veurem aquest partit, Dani, on també hi haurà Michael Rusić, aquest jugador júnior croat. El Mangui no ens havia informat d'aquest jugador. Va decidir no jugar als Estats Units. Un dels pocs casos que va renunciar a la Lliga Universitària i als diners de la Lliga Universitària per quedar-se a la penya venint del Zadar. Això de que hi hagi tradició i que hi hagin apostes de veritat, i sí que ha estat una casualitat que ha debutat molt ràpid, però no és casualitat que va acabar Carles Durant, sí, de cara a la galeria si vols, però no, en aquest cas no ho va ser així, amb 5 jugadors del planter jugant molts minuts. S'han de donar les circumstàncies, crec que el context era idoni, no?, perquè juguessin amb aquesta distància, guanyant a casa, a més, que ell jugui i s'exposi també al públic, i som un equip molt particular, molt singular, amb la nostra idiosincràsia i les apostes, la majoria d'aquelles apostes han de ser del planter, no? Molts equips aposten per jugadors d'altres lligues, que venen d'un context molt, molt més exòtic, i el nostre cas és bueno, apostar per la gent de sota, per el més positiu i segurament també assumint els riscos del procés, no? I bueno, benvingut sigui i tot el que sumi a l'equip en aquestes circumstàncies més negatives, doncs cap endavant. Mangui. És júnior de segon any o de primer any? Primer. De primer any. Si ell, si es queda aquí 2 anys, serà jugador de formació. No? Sí. No?
Passa que jo no sé si... Bueno, depèn. De totes maneres, l'altre dia, amb això dels joves, que està tot molt bé, l'altre dia vaig veure jugar al Madrid, i el jove que té el Madrid, que també s'ha de dir, no?, que el Madrid també treu jugadors joves. Tens un minut, Mangui. El jugador aquest jove que juga al Madrid, jo crec que qualsevol, si en el Madrid queda difuminat, perquè el Madrid hi ha el nivell que hi ha. Però jo crec que aquest jugador, el Diagnès, diu, en fi, jo crec que aquest jugador, a qualsevol equip de la Lliga, tret el Barça i el Madrid, seria la sensació de la Lliga, perquè pot jugar de 2, de 3, de 4 i de 5. Impressionant. L'altre dia va ser un recital. La sensació de la Lliga pot ser aquest jugador, la sensació del partit de Vela és el Mangui, i evidentment demanarem informacions per saber si això d'acabar cada primer i tercer. Tinc vídeos. Tens vídeos? Del pòdio, no? Del pòdio, sí, sí. Ens ha passat volant aquesta tertúlia. Jordi Colomer, seguim escoltant a RAC1, seguim a Twitter, i que hi hagi molta sort. Fins la pròxima. Dani, et seguim escoltant a Movistar, també a Marca. Gràcies. I Mangui, seguim rient. Aquesta setmana hi ha temporal de vent, no hi ha competició. Doncs no tindreu espectacle. Si voleu riure, haureu d'anar a un altre lloc, no davant del club Natació de l'Ona. Tornem dijous vinent amb més bàsquet, amb més tertúlia. Bona nit.